L'Assemblea Nacional Catalana ha celebrat aquest cap de setmana les eleccions al secretariat nacional de l'entitat. De les votacions dels socis n'han sortit escollits els 77 secretaris, que seran els qui escolliran qui liderarà l'entitat a partir d'ara. L'empresari de Bigues, Joan Canadell, ha estat la segona persona més votada, amb un suport de més de 3.000 vots, un total de 2.000 vots per darrere de la més votada, l'economista Elisenda Paluzie. El proper dissabte es farà el plenari constituent de la nova cúpula de l'ANC. Entre els secretaris nacionals també hi ha tres representants de la comarca: Pol Cabotí, de Sant Feliu de Codines, Pep Fort, de Cànoves, i Jordi Uller, de Vilanova. Fort és actualment el coordinador comarcal. Dimecres, a Caldes, l'entitat també té previst una trobada a nivell comarcal.